Doncs bona tarda. Soc Montserrat Méndez, la cap de la Biblioteca del Campus Universitari de Manresa i com a tal presento aquest acte, el Tertúlia i Vic, que ja aquesta vegada, aquest any, és la quarta edició que el fem i bueno, que estem molt contentes de fer-ho. Per començar, començarem pels agraïments. En primer lloc a l'autor, el Xavier Mas, que quan se li va proposar va dir de seguida que sí, vull dir, no va dubtar ni una mica, i també a l'escriptora Sílvia Romero, que l'acompanya i que ens presentarà l'obra del Xavier. Evidentment a la Déu Pla de Bages i en aquest cas concret també al Celler Mas de Sant Iscle per la rebuda que ens ha fet i per l'explicació també que ens ha proporcionat. A la llibreria Perthir, que també col·labora sempre en aquest acte, i a tot l'equip de l'UPC Manresa que ens ajuda amb l'organització, els tècnics i tothom doncs, que ens dona molt suport. I finalment a tots vosaltres per ser aquí una tarda com aquesta. Moltes gràcies a tots. A nosaltres ens agrada molt fer aquests actes que surtin de la biblioteca, no? Pensem que també està molt bé poder descobrir altres espais i aquest, per exemple, el tenim crec que força consolidat i veient avui l'acollida que ha tingut doncs estem molt agraïdes. Hem anat al celler, al Molí de Collbaix, al celler Fargues i bueno, aquestes visites anuals fa que se'ns conegui com la biblioteca, però biblioteca amb B baixa de vi. Ens ha arribat que algú ens anomena d'aquesta manera. D'acord, però a nosaltres no ens fa res que se'ns conegui com se'ns conegui. Estem en terra de vins i volem ajuntar els llibres i el vi i tot i gaudint d'aquest entorn incomparable que penso que hi ha a la comarca del Bages. Centrant-nos en l'autor, hem de dir que no el coneixia fins que una amiga va presumir d'ell. D'acord? Ens va dir que un exalumne seu havia guanyat un premi. Gràcies Marc, que no et dec pel contacte. I que a més de novel·lista és poeta, vull dir que això és doble premi del que podem gaudir avui, que a mi m'agradaria que al final també ens en llegissis algun. Llavors vam començar a buscar informació de qui era el Xavier i vam quedar meravellades per la seva edat, per la seva obra i com a no doncs és un valor que tenim a la comarca i que crec que val la pena que donar-lo a conèixer i que el coneguem totes. A partir d'aquí bueno, l'hem començat a seguir a l'Instagram i a les xarxes socials i encara ens ha crescut l'admiració més envers cap ell perquè té temps per tot. Té temps per tot, crec que ens sentirem a parlar. La seva amiga i escriptora Sílvia és qui ens introduirà, com he dit, a l'autor i a la seva obra, en concret en la novel·la que ens porta avui aquí, que és La mort lenta. I segur que després de la visita i amb aquest vi tan fresquet, amb el temps que ens fa avui, podrem gaudir tant de la tertúlia literària com d'aquesta copeta que ens acompanyarà. I si al final encara tenim més ganes, hem preparat un joc. Esperem que disfruteu molt. Gràcies. Bé, doncs bona tarda. Oi, que bé, em sento la veu. És que estic afònica. Ja ha sigut, m'ha fet molta il·lusió ara parlar i que se'm sentís bé la veu. Primer de tot, jo també voldria molt breument fer un agraïment a en Xavier per haver-me ofert l'oportunitat de presentar-lo amb una novel·la que espero ser capaç de transmetre-us fins a quin punt a mi bueno, m'ha encantat i l'estic recomanant a tort i a dret, ja em passarà royalties de drets d'autor, però de veritat, espero, ja dic, que aconseguia transmetre-us el plaer que ha estat per mi trobar-me amb aquesta novel·la. Jo en tot cas d'en Xavier, com que ja l'han presentat, doncs, no voldria ara, entre cometes, invertir temps explicant la seva biografia. Si no teniu... O vols que ho faci? Et fa il·lusió? Ah, vale. Si vols que ho faci, ho faig, cap problema. Però és que la seva trajectòria és literàriament breu i alhora molt llarga. Breu perquè si ens posem a comptar amb llibres publicats són pocs, però si començo a dir la quantitat de contes, relats, poesies i premis que ha obtingut no acabaríem mai. Per la qual cosa jo més aviat us adreço a que entreu a Sant Google, no? Piqueu en Xavier Mascravioto i seieu tranquil·lament perquè teniu per estona. En tot cas jo passaria directament a comentar una mica la novel·la La mort lenta. I la primera pregunta per mi és de cabàs, no? Abans d'entrar a parlar pròpiament de la novel·la. Amb aquesta novel·la vas guanyar el Premi Documenta 2018. Jo he de dir que el Premi Documenta 2018 és un,
és un certamen literari que segueixo molt perquè m'agrada veure què fa el jovent, no? Allò de què s'està coent en aquests moments en la literatura. I quan el va guanyar en Javier, d'entrada em va encantar perquè és, ja dic, és un premi que té molta anomenada, té reconegut, és un premi reconegut, i que a més, no sé, t'ha canviat la vida a partir del premi. Ets tu, encara ets tu, la teva identitat. Com ha estat el fet de guanyar aquest premi, que ja dic que és un premi important dins de les nostres lletres? De fet, si em fa il·lusió fer la presentació amb tu és perquè tu potser no te'n recordes, crec que t'ho he comentat alguna vegada, però un dia preparàvem una presentació en un bar al carrer Aribau, fent un cafè, una presentació del llibre teu, i et vaig dir que estàs escrivint una cosa així una mica... Dic, bueno, no sé. I em vas dir, hòstia, doncs prova el Documenta, perquè és un premi que solen valorar coses potser més trencadores, no? Que se sol dir, o més arriscades. I em vaig quedar amb el nom del premi, i llavors sí, vaig buscar les bases i tal, i vaig dir, ostres, doncs sí que és veritat que hi encaixa bastant. Per tant, això en part et deu molt, no? També, perquè realment aquest premi no... Aleshores, allò de royalties... El royalties, el pernil, te'l dono, el tinc al cotxe. No, i realment és una sensació de vertigen immensa, no? Perquè quan guanyes un premi així, clar, el primer que fas és allò que no s'ha de fer mai, que és buscar al Google la llista de guanyadors anteriors, i quan vaig veure aquella llista vaig dir, però jo què foto aquí al mig? No? És com, fa molt de respecte, no? Perquè més noms que admiro, com el Vicenç Pagès Jordà, la Flàvia Company, no? Hi ha gent que realment doncs, he anat seguint, i fins i tot els que havien guanyat anteriorment, la Irene Solà, l'Alicia Kopf, ja són autors que he anat seguint perquè realment estan fent coses molt interessants i crec que s'han de llegir molt. I això és un salt importantíssim en el sentit que per primera vegada doncs, la gent pot accedir a allò que has escrit, no? I això sempre fa com una mena de respecte, perquè tens una mica despullat, dius, ostres, qualsevol persona que acaba una llibreria doncs, hi pot accedir a allò que has fet, allò en què has estat treballant. I sempre és veritat que fa aquest respecte. Més recordo que em van trucar que estava al metro anant a treballar, aquella tarda ja no vaig fer res més, perquè estava saturat, estava col·lapsat, i llavors quan va sortir la notícia va ser molt divertit perquè estava fent una exposició oral a la uni i vaig cometre l'error de deixar el mòbil en vibració l'hora en què va sortir la notícia, mentre feia l'exposició oral de dialectologia. I tota l'hora i mitja que va durar l'exposició oral m'estava vibrant el mòbil. I llavors és quan vaig veure la magnitud de la tragèdia. Però bé, molt content, i realment és això, que se t'obre una porta que després t'emporta moltes d'altres, i és una oportunitat immensa. Sí, penso que sí. Bé, a veure, L'amor lenta, de què va? Comencem una mica per situar-vos, què podríem dir, quin és l'argument de L'amor lenta? Imagineu-vos dos germans, un noi i una noia, són orfes, viuen en un pis de Sants, a Barcelona, i en aquest pis de Sants han construït la seva campana de vidre, no? Són orfes i per tant ells estan una miqueta allà protegits entre ells dos. Però aleshores és quan ve aquell element aliè, no? Que interromp tota aquesta serenor, tota aquesta tranquil·litat, perquè apareix la Laia. La Laia és una antiga xicota d'un dels germans, del noi, i fa 8 mesos que van trencar la relació, ella va marxar i ara torna. I li demana per instal·lar-se a casa d'ells mentre no troba algun altre lloc. De fet, la novel·la en si el que parlarà és de la interrelació entre tots tres, posant èmfasi sobretot en els germans i la seva convivència durant aquest temps. O no. Convivència o no. I per mostrar una mica el que és aquest trencament de la, ja em comença a fallar la veu, El que és aquest trencament d'aquesta campana de vidre, hi ha un capítol, el capítol 21, que el trobarem a la pàgina 15. Us llegeixo les primeres línies. Diu: "És clar avui el dia. Un dia transparent, ple d'oxigen. Un dia d'aquells en què viure sembla molt fàcil, perquè la vida t'acompanya amb cada moviment que fas i t'empeny cap endavant. Com quan camines per les cintes transportadores de l'aeroport i fent els mateixos passos de sempre, et desplaces més ràpid i fent els esforços de sempre avances el doble i sembla que alguna força estranya t'impulsi i t'encoratgi a anar endavant. I això t'asserena profundament i t'omple d'una calma estàtica, plaent. Fins i tot, si t'atures,
segueixes desplaçant-te sense treva, com si la vida anés al teu ritme, com si anessis en concordança amb la gran sinfonia del món. Us quedeu amb aquesta sensació, no?, de serenor, és clar, avui, el dia, i el capítol acaba, és quan es produeix aquest trencament, i acaba dient: era clar avui, el dia, un dia transparent, ple d'oxigen, però ara un núvol una mica gris ha cobert el sol i una ombra immensa ha enfosquit els colors de la ciutat. El trencament és claríssim. Aquest va ser el teu punt de partida a l'hora de projectar la novel·la, una història d'aquesta campana de vidre, aquesta situació de serenor i de cop i volta l'element aliè que ho esbotza tot? A mi el que va passar amb aquesta novel·la és que sempre m'agrada dir que aquesta novel·la, fent una metàfora anatòmica, l'argument és l'esquelet i el gruix de reflexió que hi ha segurament serien els músculs, els tendons, els nervis, els teixits. És a dir, en el fons, l'argument és una mena de pretext per parlar de moltes altres coses. No? De fet, una de les preguntes més difícils que em fan sempre és: de què va el llibre que has escrit? I ho has fet molt bé, jo no ho sé fer tan bé, perquè realment és un llibre que parteix molt de la quotidianitat. No? És una mica aquesta vida lenta, en oposició al títol, aquest anar fent del pas dels dies, i és quan els dies se signifiquen, no?, en si mateixos, perquè la quotidianitat, doncs, ens dona molta informació dels personatges, les coses que fem en el nostre dia a dia, com ens comportem, la visió que tenim de les coses i com ens hi enfrontem, etc. Llavors jo tenia tota una sèrie de temes que m'interessava reflexionar i també sobre les quals havia llegit, i tenia ganes de parlar-ne, no? I a la mínima que vaig trobar una mica aquest argument, aquest pretext, no?, aquesta història que podia vehicular totes aquestes idees, aquestes reflexions, vaig començar a escriure i a partir d'aquí va ser com estirar un fil i va anar sortint tot i tot i tot. I és una història que a mi em permetia, doncs, vehicular tot allò a l'entorn de coses que jo havia reflexionat o de les quals havia llegit i m'interessava parlar-ne, no? Temes com la mort lenta, que suposo que en parlarem més endavant, la culpa, el desig, la dependència, la pèrdua també, per tant, diversos temes que es vehiculen en aquest argument que és un pretext. Sí, abans he comentat que hi ha dos germans i que apareix aquest element, aquesta Laia, i no he dit el nom dels germans, i és que és un fet curiós, no sé si té importància o no, perquè a vegades els lectors traiem unes conclusions impressionants de coses que després l'autor diu: no tenia intenció de fer res d'això, no? Però diguem-ne que la Laia, que és l'element aliè, és la que té el nom més, si voleu dir-ho així, comú, i en canvi els dos germans es diuen Lena i Aram. Jo Aram només l'havia sentit en la meva vida, en la novel·la em dic Aram. És l'única vegada, i em va cridar l'atenció, dic Aram, no? I aleshores, el perquè d'aquests noms en concret, si té alguna motivació o no cal que el lector es preocupi de fent paranoies de veure per què has volgut crear aquests noms, o també el com bateixes, no? Com poses el nom als teus personatges, hi ha alguna metodologia o senzillament t'hi trobes còmode i ja està, o per on va? Sí, al principi va ser una cosa molt intuïtiva, jo sabia que s'havien de dir Aram i Lena, no hi vaig pensar gaire, però després és a mesura que vas escrivint, aquests noms van adquirint significats, no? I al llarg del llibre sí que veus que tenen la seva raó de ser. En el cas de... Jo el que volia era posar-los uns noms que els singularitzessin, no? Perquè realment, doncs, viuen en aquell refugi que han construït en aquest pis de Sants, apartats de la resta del món. Per tant, volia fer que el nom fos un recurs per singularitzar els personatges enfront de la massa, no? Enfront d'aquella gent que es miren sempre des de la seguretat del refugi que és el pis. Llavors, al llarg del llibre vaig veure que és veritat que els noms anaven guanyant significat, no? Perquè tota l'estona l'Aram va dient: em dic Aram com el metall, no? I l'Aram és un personatge molt hermètic, alhora molt introspectiu, molt tancat a dintre seu. I en el cas de l'Helena és curiós perquè la mare de l'Aram i l'Helena es diu Helena. I llavors és com que quan és petita moltes vegades explica que jo em dic Helena perquè la mama es diu Helena. I en canvi, al llarg del llibre veiem que l'Helena viu molt preocupada per no semblar-se mai a la seva mare. Ella té molta por d'arribar a semblar-se a la seva mare, no? I per tant és com que tenir, no el seu nom, sinó la meitat del seu nom, per tant és mitja imatge de la seva mare, és com aquella por irracional que té. Ja és una càrrega per ella. És una càrrega, no? El nom mateix, ja, aquesta por de projectar-se en la seva mare, és que ja la porta en el nom, no? Perquè és això, mig nom de la seva mare. I llavors, això que deies dels referents, no?
Va ser curiós perquè quan vam fer la roda de premsa, la Documenta, el Josep Cots, el llibreter de la Documenta, em va dir: "Clar, perquè tu has llegit el Saroyan, eh?" I jo: "Qui és el Saroyan?" No? Em dic Aram. I jo: "Què vol dir, em dic Aram?" "Sí, és un llibre dels anys 70, dels Estats Units, molt conegut." Doncs no. "Ostres, doncs jo em pensava que havies estat tot el llibre fent la broma, em dic Aram pel llibre aquest." "Ah, doncs no, però ja llegiré, eh?" I ara me l'he llegit, és un llibre fantàstic, entranyable, són 14 relats molt breus que valen molt la pena. Sí, jo me'l vaig llegir quan era jove, o sigui, fa poc, i... Ai, per què rius? I la veritat és que el recordo com una lectura molt interessant. Sí, aquesta família armènia, no? Que s'ha establert als Estats Units, i són 14 episodis molt quotidians, però molt entranyables, molt divertits, estones, però també molt colpidors. I és un llibre fantàstic, però que no té res a veure amb La mort lenta al final, no? Però és curiós, jo tenia el referent de La Maria Àngels Anglada, El quadern d'Aram, que també és una novel·la que us recomano molt, però que tampoc té massa a veure amb La mort lenta. Per tant, és veritat que volia singularitzar els personatges, però no hi ha hagut un referent concret. Fins i tot hi ha gent que m'ha dit Adam i Eva. Dic, no. Sí, no ben bé. En el seu moment ho vaig pensar, també, sí. Aquest Aram, Adam i l'Helena Eva, però és dir, no li trobo jo el què, no? Dins de la novel·la. A veure, de fet, hi ha una anècdota molt divertida, que quan vaig acabar la novel·la la vaig deixar llegir un parell de persones, no? I hi ha una persona que li vaig deixar llegir, vam quedar per sopar, ja se la va acabar, i dic, bueno, què? I és curiós perquè la Laia abans es deia Eva, abans de dir-se Laia. I ens posem a sopar i em diu: "Bueno, primer de tot, abans d'entrar a dir-te què m'ha semblat la novel·la, et diré una cosa que em sembla molt important. L'Eva no es pot dir Eva." I jo: "Per què?" I diu: "Aram i Eva." I jo: "Ostres, doncs potser no." I li vaig canviar el nom perquè no volia que hi hagués aquesta vinculació bíblica, perquè em semblava gratuïta i no tenia res a veure. No? Llavors es va dir Laia, però es deia inicialment Eva. Però en aquest cas sí que el nom era més arbitrari. Doncs encara ara que has comentat tu la Laia, encara amb aquest element que és l'element distorsionador, no? Que trenca aquesta campana de vidre, quan et van donar el Premi Documenta, una de les qüestions que jo en el seu moment vaig llegir que havien comentat del jurat, ja dic que és un premi que acostuma a ser transgressor, trencador, jo no sé si la novel·la la podríem qualificar pròpiament de transgressora, vull dir, no sé fins a quin punt, però sí que és original, diferent, trencadora. En canvi, jo diria que aquest element de la Laia, que és el típic element que trobem en literatura de fantasia, no? Del món que de cop i volta es veu envaït per un element que l'esbotxa tot i comences a buscar, no? la sortida d'allò. I quasi m'atreviria a dir que aquest personatge de la Laia arribant de cop i volta és, entre cometes, l'únic element clàssic, en el sentit clàssic de l'únic element així com més habitual, no, de literatura, que hi apliques, perquè tant de a nivell formal com a nivell temàtic, la manera de fer anar les diferents matèries que toques, la veritat és que és molt trencador, i ara explicaré, ara entrarem, però això tu ho consideres així o no valores que la Laia sigui aquest element més normal dins de tot? Bé, potser sinó que hi ha una mica la relació triangular, no? Que és molt habitual a la literatura, i també l'esfondrament d'un món, no? Sempre, amb aquest element extern que arriba al pis. Clar, parlar d'original a mi no em costa molt, perquè al final et dona una mica... Ja ho faig jo. Et tens una mica la sensació que al final s'ha fet una mica tot, i que el que fem és... A mi m'agrada dir sempre que la literatura és com un exercici constant de reescriptura. Estem sempre reescrivint, però pots dir d'una manera diferent, és veritat. Per tant, la manera de dir les coses sí que pot ser lleugerament diferent, i això és el que va canviant. Moltes vegades acabem tornant enrere, però al final arribem al mateix punt i ens anem repetint i repetint, i amb els temes passa una mica el mateix. Al final sempre estem parlant del mateix, de l'amor, de la mort, de la culpa, de la por, fins i tot de la dependència. Vull dir, són temes que al final es van repetint. Però sí que és veritat que el jurat del Documenta va dir això, que era una cosa arriscada en el sentit potser més de l'estructura. Ara explicarem per què, suposo que és una estructura... té un punt més complicat. I també la veu narrativa, sobretot des del Premi van dir això de la veu narrativa, perquè és una veu narrativa que el que fa és integrar els diàlegs, les accions i els pensaments dels personatges en un únic flux de veu narrativa. No? Igual que passa a la realitat, no? Que parlem, pensem i fem coses tot alhora, i tot es barreja, no? I no som conscients que hi hagi una separació ni una frontera. Tot passa alhora, tot es dona simultàniament, i de vegades a mi em dona la sensació que amb els llibres doncs, aquestes coses se separaven, com si a la realitat no passessin alhora. I realment jo em sento còmode, no? amb aquest flux, sense punts i a part, no? Però que alhora doncs,
precisament perquè no hi ha punts i a part has de buscar un ritme, no? Hi ha d'haver una prosa que tingui un ritme, que tingui les repeticions aquestes de l'imagina't, imagina't, imagina't, que es van repetint al llarg de la novel·la. Sí, bé, he comentat això, no? Que el llibre, la novel·la, d'alguna manera el que hi veiem és aquestes interrelacions entre els personatges, aquesta seria la base de l'argument, de l'evolució de la història. Hi ha poca acció física, poca acció de moviment, però hi ha una intensitat impressionant d'acció interior. Reflexions, pensaments, consideracions íntimes vers els altres o fins i tot vers un mateix, el despullament de personatges. Molt incisiu, la veritat és que molt incisiu. De l'estructura, ara entrem a parlar una miqueta d'això, de l'estructura, la novel·la està treballada en base a tres apartats, diguem-ho així. Un seria la història actual, que és aquesta situació que us dic, que hi ha els dos germans que viuen al pis de Sants i de cop i volta apareix aquest element aliè. I això va transcorrent cronològicament. El que també tenim són tot un seguit de flashback que ens van donant informació d'aquests tres personatges, sobretot, de la seva biografia, de la seva, a tots nivells. Una miqueta els anem coneixent a través d'aquests flashbacks, també en l'època actual, evidentment, perquè en funció de com reaccionen davant segons quines situacions, veiem com són. Però el flashback és el que ens ofereix una valoració més fefaent o més aposentada, no? Més acomodada. I a més hi ha uns annexos. Val? Història actual, flashback i annexos. Però, tu has dit que és complicada, jo més que complicada diria que és complexa, perquè no la trobo complicada perquè se segueix amb molta facilitat i això ho dic perquè aquests tres elements, la història actual, el flashback i els annexos, es van alternant contínuament al llarg de tota la novel·la. No és que trobeu la història i els annexos al final, no, és un continu d'ara trobes un, ara trobes un altre. Estan mesclats totalment i fusionats entre ells amb una mestria impressionant. La finalitat d'aquesta estructura la duies ja pensada o realment els annexos també et van sortir així entremig, perquè dius que anaves escrivint, no? Puc entendre que anaves escrivint i fas la història actual i entremig vas col·locant aquesta mena de flashback, però els annexos també, ara diré també de què van els annexos, Els annexos també no van apareixent així. Sí, la veritat és que vaig escriure la novel·la molt a raig, a diferència del que em passa amb els poemes, que és com una destil·lació molt lenta, allò gota a gota, els poemes soc molt lent escrivint poesia, però en aquest cas la novel·la va ser un buidar-se, no? Perquè en el fons jo em sembla que ja havia anat acumulant tot d'inputs i tot d'estímuls i és com que mica en mica la novel·la se't va fent a dintre fins i tot quan no saps que és una novel·la, no? I al final quan te n'adones que allò ha de ser una història i et poses a escriure, surt tot a raig, no? Gairebé com un geyser, que també apareix la metàfora, no? Que la mínima que allò es va escalfant, va bullint i a la mínima que troba l'escletxa acaba sortint disparat, no? I és una mica com el procés d'escriptura que tinc una mica aquesta sensació, que em va passar això, no? També. Llavors, jo anava redactant episodis esparsos, no? Jo tenia molt clar com serien aquests personatges, com seria l'Aram, més introspectiu, més hermètic, més reflexiu, com seria l'Helena, més pràctica, més d'anar fent, no? més de tocar de peus a terra. I a partir d'aquí doncs, això vaig anar redactant tant capítols del present com capítols del passat saltejats i llavors em va acudir aquesta idea de fer aquests annexos, no? Que aquests annexos són un exercici literari metaliterari, potser diria, no? Perquè en el fons el que fan són explicitar el procés de construcció dels personatges per part de l'autor. I llavors es van intercalant al llarg de la història. I vaig anar això, intercalant capítols del present i del passat i aquests annexos i sense plantejar-me gaire si ho acabaria ordenant o com ho acabaria col·locant i al final em vaig adonar doncs, que a mesura que... Sí, que funcionava. Perquè és com que la necessitat que tu tens d'escriure un capítol determinant també és la necessitat que tindrà el lector de llegir aquell capítol. Perquè al final és això, les necessitats del lector i de l'autor són molt semblants, perquè l'autor és lector en primera instància. No? I és una mica com aquest acompanyament que fas com a lector, no com a autor. De dir, què m'agradaria a mi ara llegir? Un capítol sobre la infantesa de l'Aram, que li passi això. No? I llavors això que parlaves, que hi ha aquests capítols de present, aquests de passat i aquests de l'annex, això ja es veu una mica en l'índex, en el sentit que comença per l'epíleg, llavors ve el capítol 21, després el 5, després el 22, després el 17, després ve un annex. I no és un error d'impremta. I no és un error d'impremta. No. Hi ha gent que m'ho ha dit, ho vaig veure això i dic, ostres, està... dic, no, ha de ser així. Llavors el 4, el 23, el 18, el 24, el 0, i després un altre cop l'annex. Després el 8, 25, 11, 26, 13, annex, i va fent així. Per tant, va endavant i endarrere.
I això fa que puguis llegir el llibre de dues maneres, que et puguis llegir el llibre amb l'ordre amb què tu et vas trobant els capítols, o que puguis començar pel zero i anant endavant i endarrere vas fent 1, 2, 3, 4. Llavors la història et queda per ordre, des de la infantesa dels personatges fins que acaba la història, que ja són grans, amb la Laia i tota la pesca. Llavors, clar, fer aquesta mena d'estructura requeria que els diversos tipus de capítols, aquests tres tipus de capítols que hi ha, s'haguessin de diferenciar estilísticament. No? Això és una cosa que m'importava molt de fer. Llavors, els capítols del passat vaig decidir fer servir aquest recurs de la repetició. Imagina't, l'Aram, imagina't, no? Que en el fons interpel·la el lector directament i això fa que lligui doncs, amb aquesta part més metaliterària de... Soc un autor que s'està dirigint directament al lector, obviant els personatges directament. Parlo amb tu i et dic, t'has d'imaginar això? I a partir d'aquí, els capítols del present doncs, són la història pròpiament, que està narrada amb un estil potser més sincopat, més poètic, no? Aquesta poesia que hi ha, que és present en tota l'obra també. I llavors hi ha aquests annexos, no? Que ens donen informació dels personatges, que són unes informacions que podria haver anat recollint l'autor, no? Que ho vaig fer expressament directament per l'obra, que hi ha gent que m'ha demanat, ostres, això ho vas... fer de veritat i després vas decidir afegir-ho o no? Ja ho vaig fer expressament per l'obra, perquè la veritat és que planifico poc. En aquest cas vaig planificar molt poc la novel·la, vaig escriure molt intuïtivament, molt irracionalment. I aquests annexos el que fan és això, donar-nos informació sobre els personatges, per exemple, què els agrada, què no els agrada, quins dies voldrien haver oblidat, quins dies voldrien recordar sempre, redaccions de quan eren petits, dibuixos que van fer de quan eren petits, que fins i tot doncs, hi ha els dibuixos. No sé si es veurà. Per tant, hi ha els dibuixos de quan eren petits, no? I, per exemple, dibuix que va fer l'Helena quan tenia 4 anys. Hi ha el dibuix, i diu, el tema del dibuix havia de ser coses que em fan feliç. Llavors, aquesta mena de capítols el que fan és doncs, això, donar-nos informació directa i objectiva dels personatges, perquè el lector els conegui millor sense que els personatges sàpiguen que els estan coneixent. Perquè normalment a les novel·les coneixem els personatges pel que fan, pel que diuen, pel que pensen, però mai perquè el lector ens està explicant coses d'ells sense que els personatges ho sàpiguen. No? I és un joc literari que volia fer, m'ho vaig passar molt bé, sobretot amb això de què els agrada i què no els agrada. Clar, perquè havies de pensar, col·locar-te, una mica fer la funció d'actor, no? Que es col·loca en el personatge i havies de plantejar-te a l'Aram, per exemple, què li agrada, no? Quines pel·lícules li agradarien, quina literatura li agradaria a nivell d'art, vull dir, tot plegat. I és una mica el repte de pensar, si coneixes els teus propis personatges o se t'escapen, no? Perquè de vegades amb l'Aram més que amb l'Helena m'hi trobava, que se m'escapava molt, que feia les coses sense que jo me l'havia d'anar atrapant, no? I dius, ostres, això que els personatges et superen de vegades. I per exemple el de l'Aram comença, a l'Aram li agrada, hi ha de tot, les finestres petites, els llibres gruixuts, el Michael Haneke, els ordinadors, el silenci, l'Andrei Tarkovsky, el Max Demian, el mite de la caverna de Plató, el David Bowie, els espaguetis, la cervesa, Stanley Kubrick, el tabac, Andy Warhol, les llibreries, Albert Camus, masturbar-se, el John Lennon, el cafè, els pianos, la Kate Blanchett, etc. I així amb l'Helena també, no? I és una mica aquest exercici que fas tu com a autor doncs, de dir què li agradaria a una persona com l'Aram? Però no hi ha a nivell de quins llibres li agradarien, quines pel·lícules, quins quadres fins i tot, quins filòsofs, sinó també les coses quotidianes. No? Les... Sí, perquè a vegades et trobes, amb, bueno, o en algun cas ho has dit, no? Vull dir, són qüestions bàsiques, nímies, vull dir que dius, això li agrada, no? Clar. Quedes així, va, vale. Però que alhora ens diuen molt com són, no? I sobretot el que més els defineix, potser més que el que els agrada és el que no els agrada. No? Perquè no li agrada això, per què? No? I llavors el lector potser al llarg de la història ho troba, perquè al final tot està mínimament justificat, no? Vull dir, tot té una raó de ser. I també està bé doncs, poder anar fent aquestes relacions amb la història, amb aquesta part més metaliterària. Jo abans ho has comentat, que existeix el capítol 0, i a mi aquest, t'he de confessar que és un que em té el cor robat, m'encanta, i també us llegiré molt les primeres línies, perquè, a veure, pàgina aquí 87... Capítol 0. Els capítols que fan flashback, aquests capítols que parlen de flashback, tal com ha dit en Xavier, estan col·locats tot el text, tot el redactat d'aquell capítol, entre claudàtors. A l'inici del capítol veus que s'obre claudàtor, trens tot el capítol i al final de tot, punt, i tanca claudàtor. A més, aquests capítols sempre comencen amb el imagina't, això que has dit tu, imagina't, una nena de 8 anys, no sé què, no sé quantes, imagina, tal, tal. En aquest, en el capítol 0, diu imagina-te'm.
Imagina-te'm, estimbant els dits contra el teclat com si fossin poltres esvalotats, movent nerviosament la cama sota la taula blanca de l'escriptori, mirant fixament la pantalla i fent irreflexives glopades d'aire a una tassa de cafè que ja fa estona que m'he acabat. Imagina-te'm, pensant en l'Helena i pensant en l'Aram i preguntant-me de quin replec del cos m'han sortit aquests dos animals ferits i on eren fins ara i què hi feien a dins meu. Es mouen sols, parlen sols, no he de fer res jo, només donar-los veu a través de les tecles i les lletres i les paraules. Aquí et vas permetre retratar-te, eh? És que jo em vaig veure a l'escena d'en Xavier, casa, tal, no sé en quina casa, però allà col·locat. Això va ser una llicència literària o realment tenies necessitat d'aquest moment? Sí, per mi aquest capítol fa dues coses, bàsicament. La primera és un altre joc literari. Sí, no? Aquest, torno a dir-te que sí. Em trec el barret, és... Bueno, és un joc, sí, és un, bueno, una picada d'ullet, no? Estàs dient, això ho ha escrit algú i és una persona real i t'estic parlant perquè porto tot el llibre dient imagina't, t'estic parlant i sóc jo i ara estic escrivint. No? I en aquest cas, doncs, si amb l'annex veiem com s'explicitava el procés de construcció dels personatges, aquí veiem com s'explicita la gènesi de l'obra o el procés de redacció de l'obra, no? Perquè una mica aquesta sensació sí que la tenia, no? D'on t'han sortit aquests personatges? Perquè realment hi ha poca vinculació amb la meva vida, hi ha moltes coses de la meva vida, però són molt petites, diguéssim. El gruix de l'argument no té res a veure amb la meva vida, no? Fins i tot els meus pares, pobres, que els tinc aquí davant, que a vegades li diuen que se li han mort els pares, aquell nano, pobret. I dic, no, estem bé a casa, estem tots bé, no? I, però bueno, perquè la gent fa aquesta associació amb la història, amb l'autor, no? Però bueno, també és un altre joc. I la segona funció que fa és doncs, lligar una mica, com que el llibre hi ha aquest component metaliterari constant, doncs, culminar-lo amb aquest capítol zero perquè és el començament de tot, la gènesi, no? I per lligar-ho doncs, amb aquests annexos, que són aquestes notes que ha posat l'autor aquí al mig de la història. I només per acabar ja amb aquesta qüestió d'estructura i perquè veieu que realment és que és molt fàcil anar-ho seguint malgrat aquesta fusió que hi ha i aquesta interrelació. Hem comentat aquests imagina't, hem comentat els annexos, la història que té lloc en època actual, no? La història que passa, veureu que tots els capítols acostumen a estar iniciats, diria tots, però per si de cas dic gairebé tots, amb una frase en afirmatiu, amb un verb copulatiu que a més ens ubica en el temps i d'alguna manera ens indica una mica l'ambient o la situació en què es troben. N'agafo alguns a l'atzar, ara trobaré tots els imagina't en lloc dels que busco. Per exemple, un d'aquests, és silenciós avui al migdia. Punt. Aquesta és la primera frase. Aquí, tens algun per aquí? Sí. Això de tenir micro i no passant pàgines. Espera, puc llegir aquest, perquè de fet volia llegir aquest inici de capítol per això que parlàvem abans, no? De distingir aquestes tres línies estilísticament, que potser doncs, aquests capítols del present són més poètics, volgudament poètics, amb un ritme buscat, en certa manera, perquè aquesta manca de punts i aparts també fa que necessiti un ritme al text. No? I segurament un dels fragments que potser aquesta poesia se m'hi va filtrar més aquí va ser el capítol 25, que és un capítol en què surten a sopar. No sé si te'n recordes, eh? Surten a sopar tots tres perquè diuen, bueno, ja que estem aquí els tres al pis, doncs va, anem a sopar i bueno, allà comencen a parlar de diversos temes, comencen a reflexionar, lucubrar sobre la moral, els instints, no? Perquè l'Aram va estudiar filosofia, la Laia també té molta tirada per l'art, per pensar, no? Però tot i que són molt diferents. I llavors aquest capítol, us llegiré al principi perquè es vegi aquest joc de ritmes. Està quieta avui la nit, inusualment quieta, com un mar de pols ben negre, o com una pau immensa i clara, o com un estany d'aigua estancada. Està quieta avui la nit. I això que és divendres, i els divendres l'Eixample és un niu de formigues i persones que fan túnels pels carrers, perpendiculars els uns als altres, com una reixa. Els divendres l'Eixample és un cau de talps que excaven terra avall i fan trontollar els fonaments de la ciutat. Els divendres l'Eixample és la vida quan s'esvera, la set lenta d'una boca pastosa, l'estómac buit fent un espasme, la veu tènua que murmura i fa secrets.
I aquest divendres l'Eixample és la veu de l'Aram preguntant a l'Helena si li passa res. Et passa res? L'Eixample és l'Helena alçant el cap i fent que no, i mirant els panots de la vorera amb flors de quatre pètals. L'Eixample és el somriure que ara força per fer veure que està bé i el gest despreocupat d'una mà que s'agita. L'Eixample són els passos decidits de la Laia, que camina uns metres més endavant i parla pel mòbil. L'Eixample és la nit tènua i les coses que l'Aram i l'Helena no es diran. L'Eixample és l'aire fresc i la llum dels fanals i el cel de petroli i l'olor de claveguera que baixa de les canonades. L'Eixample és l'Aram i l'Helena seguint la Laia, avançant de costat pel carrer Mallorca i tombant una cantonada. La gent ha sortit dels bars a fumar i conversa amb tranquil·litat, sense fer gaire soroll. No és una mica aquest estil que de vegades doncs, en els capítols del present tendeix a ser més poètic, potser els capítols del passat són més pictòrics, més descriptius, no? Tot i que bueno, hi havia molt aquesta voluntat de distingir estilísticament els capítols. Hem estat parlant dels diferents personatges, no sé si voldries incidir més en els personatges o comentem més que res per... Sí? De l'Aram, ara us ho acaba de dir ell mateix, ell ha estudiat filosofia, l'Helena, la seva germana, ha estudiat història de l'art, la Laia, que és aquest element que ve de cop i volta, ell ha estudiat belles arts i la veritat és que formen un conglomerat, un triangle molt peculiar. Tots són molt diferents entre ells, una mica ja s'ha anat veient pel que tu mateix anaves ja deixant anar, no? L'Aram és més tancat, podríem llegir molts fragments, en tinc alguns anotats, suposo que tu també, és més tancat, més tímid, sobretot hi ha un moment en què ho diu, jo de jove, no, d'adolescent era molt tímid, s'ho agafa tot més de forma reflexiva. Aquest element de la filosofia, de fet, és molt important dins de la novel·la, perquè ja dic que ell és estudiant de filosofia, fins i tot vol escriure un llibre i quan ho comenta li diuen, ah, i de què anirà, pensant que és una novel·la, no, filosofia, i és que estudiant de filosofia, i què faràs, no? O sigui, i ell vol escriure un assaig, un llibre sobre filosofia, perquè el tema, hi ha una qüestió que apareix molt, un tema que apareix molt a la novel·la, que és el de la repressió dels instints, no? Que és un dels temes capdals de l'Aram, el porta sempre aquí latent. Amb aquests personatges com t'has anat trobant, com vas treballar-los, no sé, realment ja has dit que ho has fet tot molt a raig, però realment no hi ha una inspiració d'algú? És com si se t'anessin fent, no? I arribes a conèixer-los tant que ja saps què faran, què diran, què pensaran en cada situació, no? Sí que de vegades és això, que de vegades se t'escapen, amb l'Aram em passava molt. Llavors hi ha un fragment que a mi em sembla molt significatiu en què es veu com de diferents són i que ho explica bastant tot. I és un d'aquests annexos en què hi ha unes notes de com veuen el món, què han estudiat, quina visió tenen de les coses, i hi ha un fragment que diu això. Llegeix aquest poema. L'Aram allarga un llibre a la seva germana. L'Helena, que fullejava un quadern d'art pictòric del segle XVII per preparar-se a una exposició, aixeca el cap i agafa el volum que l'Aram li ofereix. És un poema breu, amb versos dislocats, sense rima. L'Helena el llegeix i el torna a llegir i nota la mirada tossuda i penetrant de l'Aram, que espera que acabi, i es posa nerviosa i se'l torna a llegir, però no es concentra i no l'entén. I esbofega i ho reconeix. No l'entenc, Aram. I ell mira de fer-li veure que no cal entendre res, que es deixi endur per la força dels mots, per la tenacitat de les imatges. Mira aquí què ha fet el molt cabró. Mira quina combinació de paraules. Mira aquesta imatge. És potentíssima, però que no ho veus. I l'Helena fa que sí, però si no entenc què vol dir l'autor, quin sentit té llegir-lo? Gràcies. I l'Aram s'encén de frustració i li pren el llibre d'una revolada i se'n va del menjador, renegant entre dents i etzibant-li que n'hi ha tantes de coses al món que no entén i tot i així les troba belles. És una mica aquesta idea, no? Aquest també tenia jo assenyalat. És que de fet és molt significatiu, no? Perquè l'Helena necessita doncs, allò que es pugui tocar, entendre les coses, tenir-ho tot controlat. L'Aram, en canvi, es mou constantment en els mons abstractes del pensament, està contínuament reflexionant. De fet, es torna tan analític i tan reflexiu que és incapaç d'implicar-se amb la vida real. No? Arriba un punt que veus que ha creat aquell refugi gairebé intel·lectual per no relacionar-se amb la vida real, la vida que es mou. En canvi, l'Helena és tot el contrari. Vinga, som-hi, i si caiem ens tornem a aixecar i cap problema. No? Per tant, són molt diferents. De fet, hi ha un capítol en què es compara la vida amb una bèstia, no? I diu que l'Helena la munta i li va dir vinga, som-hi, i l'Aram, en canvi, ha baixat de la bèstia i ha après a domesticar-la i van tots dos caminant de costat. I l'Helena cada cop està més lluny i l'Aram es va quedant enrere i enrere i enrere. I al final ho diu, l'Helena ho diu, l'Aram per mi és llunyania, no? Perquè arriba un punt que no es coneixen.
Aquest és un aspecte molt interessant dins la novel·la, perquè els veus que viuen, que conviuen, que s'ho saben tot, que ho parlen tot, i que moltes vegades apareix aquesta idea de, és que no, sobretot de l'Helena cap a l'Aram, és que no conec l'Aram. No? Vull dir, fins i tot, de fet, hi ha un moment en què comenta que té ganes que escrigui aquest llibre sobre filosofia perquè potser així arribarà a entendre'l. No? Vull dir, és aquesta sensació que tens de, sí, molt compenetrats, molt units, però alhora amb aquesta sensació de que diferents que som. No? Clar, de fet, un dels temes de la novel·la també és segurament l'abisme immens que hi ha entre allò que realment som i allò que els altres es pensen que som, o la imatge de nosaltres que projectem als altres. No? I aquesta distància és una cosa que l'Helena tem moltíssim, li fa molta por, no? Perquè ell veu l'Aram, veu les coses que fa, ella sap com és, però diu, hi ha un moment que diu, de vegades agafaria un bisturí, li obriria el tors per veure que hi ha el revers de la pell, però no ho faria al final, perquè em faria molta por saber-ho. No? I està esperant que tregui aquest llibre de filosofia per saber què pensa el seu germà. No? Per tant, tal és la distància entre tots dos germans. Però alhora em sembla que sí que és veritat que hi ha una distància o una incomunicació, però alhora es respecten molt l'espai, miren de no eclipsar-se. No? I tot i que s'enfronten a la mort dels seus pares de maneres molt diferents, no? L'Helena vol posar una foto dels pares al menjador, l'Aram, no, home, no, que hem d'anar endavant. Per tant, però després l'Helena se'n va a la seva habitació i es posa un vídeo on surt la seva mare, només que perquè en aquell vídeo surt contenta i així la recorda contenta. I diu, ai, si ho veiés l'Aram que estic fent això, no? Maneres d'enfrontar-se a la mort diferents. Però alhora és això, respecten aquest espai, no? I a més comparteixen aquest refugi que és el pis. Que el pis a mi em sembla el tercer personatge del llibre. El pis o el balcó? El pis i el balcó. Que de fet, el balcó és, sí, és molt important. La coberta, que al final allò que passa, no? Que publiques, no sé si de vegades t'ho demanen, què vols que hi posem a la coberta? Sí, a vegades sí, aleshores és quan te'n vas a fer amb... Sí, què faig, què faig, no? I bueno, teníem diverses idees i tal, i a mi se'm va acudir doncs, aquest balcó vist des de dintre, no? Perquè el balcó és allò que comunica el refugi amb el món exterior, però des de dintre, és a dir, els personatges només saben relacionar-se amb el món des de la seguretat del refugi, des de la certesa d'aquest santuari. I a mi m'agrada dir-ne santuari perquè des del primer moment en què un element extern profana el santuari, tot s'esfondra. Hi ha l'esfondrament d'aquest món. I és a partir d'aquí doncs, que han d'avançar. I és que a més el balcó sempre el veiem des de dins, nosaltres també com a lectors. Està l'Helena en el menjador i està observant l'Aram que està assegut en el balcó fumant. O està l'Aram i veu l'Helena, o estan l'Aram i la Laia en el balcó i l'Helena se'ls mira i els estudia i a veure com parlen i tal. I de fet, perquè són tres quarts, hi ha molts temes, de veritat que un dia, si voleu, fem un intensiu de tot un dia per parlar d'aquesta novel·la i us ho passareu molt bé, eh? Us ho asseguro. Però per anar una miqueta així tancant, anem al tema de la mort lenta. És també una mica des del balcó quan trobem una imatge, la de la parella, és aquesta, la tens, l'estàs buscant, vale. Que és la que al llarg de tota la novel·la trobem el sentit d'aquesta mort lenta, ho veureu contínuament, no? Aquesta sensació, de fet només cal que anem a l'inici de tot, la citació que trobem al començament, que és d'en Don DeLillo, Cosmopolis, we die every day. Nosaltres morim cada dia. És aquesta mort lenta, perquè hi ha la mort física i la mort aquesta que anem fent ara, en aquests moments l'estem fent. Em sap greu dir-vos-ho, perquè esteu aquí ara amb la copeta, però és així. Morint-vos. És així, esteu morint. Em sap greu. Però hi ha un moment crucial a la novel·la en què es copsa molt més tot aquest sentit d'aquesta mort lenta, ja que ho tens aquí a mà, tu mateix. Sí, és això que deia la Sílvia, no? Aquesta mort lenta és la que suposa la mort del cos, la mort de la matèria, no? I som i deixem de ser-hi. I això és un instant. El morir-se del cos és un instant. Però llavors, al llarg del llibre, es va dient que hi ha moltes altres morts, no? Hi ha aquesta mort lenta de les coses, que és la mort de tot allò que no és matèria. És la mort de tot allò no tangible, no palpable, i allò que mica en mica es va buidant de sentit. No? Mica en mica es va consumint, va esllanguint, es va morint. I te'n pots adonar o pots no adonar-te'n, no? Perquè el que els passa a aquests personatges és que el seu món es va morint i quan se n'adonen ja és molt tard. No? Perquè bueno, hi ha els personatges dels pares
no? Que en els flashbacks doncs, es va resseguint també una mica el seu desgast matrimonial, no? Un matrimoni sense amor, en què també hi havia doncs, aquesta mort lenta. I ells quan eren nens no se n'adonaven, òbviament. I se n'adonen ara que són grans, ara que els pares ja no hi són i ara que el passat és immodificable, perquè ja no poden fer res doncs, per canviar aquest passat. I llavors aquesta mort lenta se'n parla en un capítol que va introduït per una citació del Jean-Paul Sartre de La nàusea, que diu s'assembla cada dia més al cadàver que serà. No? I és una mica aquest anar gastant la vida, aquest desgast, aquest exhauriment que senten els personatges i de tot allò que els envolta. No? I és un capítol en què hi ha l'Aram que està fumant al balcó, és un capítol en què no hi ha acció, sinó que només hi ha reflexió de l'Aram, i veu passar un matrimoni que van caminant de costat, no? I se'ls queda mirant i diu, ostres, la mort lenta és això. Aquest caminar sense cap mena de sentit, aquest esgotament, aquest exhauriment, aquesta erosió, no trobar sentit a res del que t'envolta, però tot i així anar fent, i anar fent, i anar fent fins que et mors. No? Hi ha una mica aquesta idea de que la mort que ens fa por és la del cos, perquè nosaltres tenim por de la mort física, la mort del cos, de quan deixem de ser-hi. És la que sempre pensem. Exacte. En aquesta. I hi ha moltes altres morts que no ens fan por, que són aquest exhauriment i aquest buidar-se de sentit, que aquesta ens hi enfrontem cada dia i no hi pensem tant, no? I també és una manera de morir-se. No? I llavors és una mica el que diu l'Aram en aquest capítol quan veu el matrimoni, us el llegeixo un fragment. A veure com ho farem. Diu, i l'Aram, amb la mirada plena d'ombra, continua observant aquella parella que desapareixerà de la seva vista quan tombi la cantonada. Caminen esforçadament, amb el cap baix i les espatlles caigudes i tristes, existint irremissiblement cap a la mort, sense ser conscients que ja fa molt temps que s'estan morint. I ja farà temps que són morts el dia que el seu cos deixi de funcionar. Instants abans que això passi, potser entendran que hi ha més d'un tipus de mort i que la mort física, la del cos, és una de tantes altres. I en canvi, és la que ens fa més por. És la que fa que visquem en un estat d'alerta permanent, perquè qualsevol dia la mateixa vida ens ho pot prendre tot. Però hi ha una altra mort. Una mort imperceptible, tèbia. La mort lenta. La mort de tot allò que no és matèria. L'esllanguiment del que a mesura que existim va apagant-se al nostre voltant i a dins nostre. La mort de les coses tal com les coneixem. La mort de tot allò que va perdent la vida i la raó de ser sense que ens n'adonem. La mort de tot allò que dia a dia va buidant-se de sentit. I l'Aram veu com la parella està a punt de tombar la cantonada. Ja no els veurà mai més. Però abans de perdre'ls de vista, s'adona que en el fons viuen tranquils. De la seva ínfima existència, l'únic que els queda viu és precisament el cos. No? Tota la resta se'ls ha mort. Per tant, però ells estan tranquils perquè tenen el cos viu. No? Cap i aquesta és la idea d'aquesta mort lenta que dona títol a la novel·la, que a mi em sembla que recull una mica aquesta idea de l'exhauriment. No sé si hauríem d'anar tancant, hi ha alguna... En tot cas, és que podríem parlar molt, però de veritat, molt, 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 però moltíssim. No us ho podeu arribar a imaginar, us ho acabareu d'imaginar, imagina't, us ho acabareu d'imaginar quan llegiu la novel·la, que de veritat que us recomano molt intensament. En tot cas, et faré jo la pregunta estrella i no sé si hi ha alguna altra qüestió que vulguin comentar, però la pregunta estrella és, vols que et faci alguna pregunta en concret? No, hem parlat bastant de tot, sí. No? Sí, crec que sí. No sé si hi ha alguna pregunta al públic o algú que vulgui comentar alguna cosa. Ja suposo que si no heu llegit la novel·la és difícil incidir en la novel·la, però algun tema que haguem comentat i que potser no hagi quedat clar o que vulgueu, no sé, acabar de matisar. Bueno, li pregunteu a ell, eh?